I alerta que m'ho soc. Vinga, avui fem un kendama, un joc originari de Japó. Necessitam una miqueta d'esparadrap, un rotllo paper de vàter, que estigui acabat, una pilota de tenis taula però, un fil de llana i després un punxó, o una xinxeta i unes coradents, com veus. El que hem de fer el primer és un forat en aquest rotllo, la banda de baix, i en les coradents, els palillos aquest, i fem el forat un poquet més gran perquè tinguem més fàcil de passar el fil. Un cap del fil el passam per aquest forat. Llavors ens ha de quedar la part llarga a dins, la part curta a de fora. Després la fixarem amb esparadrap. Posem aquí un poquet aquí de fora i després un altre trosset per fixar aquest sobrant que ens ha quedat de fil. Guai, primer part feta. Ara ens toca fixar el que és la bolla o la pilota de tenis taula. I posant tant de trossets de paradrap com ens vagi bé a l'altre cap del fil. En el cap que ens ha quedat més en fora de roda. Guai. Jo n'he posat uns 4, són suficients. Si necessiteu més, podeu posar-ho, sense problema, que quedi curiós, Guai. I una vegada acabat, el que m'agrada més, pues, pintar-ho, decorar-ho, posar-hi colors. Jo li he demanat un rotulador a la Mariona, la meva filla. Les m'ha deixat i mireu el que he fet. Unes zones, després de les zones que bufem, una estrella, guai, una estrella. Demà o del cel, no sé, perquè la pinta color taronja, doncs feta no sabré de què és. Després, una floreta. Ah, que sí? Mira. Guapa la flor. Sí. Heu de deixar el màxim decorat possible, que no us quedi molt de buit. I després, unes estrelletes, o un sector, així. I bé, només m'ha falta posar el nom. Jo no en Carles. I vosaltres? Que no vos aprengui, no? És el vostre. Guai. I després a practicar. Alerta que no sempre surt, no surt a la primera. Mireu, però... Repetició. Càmera lenta. Uau! Vinga, a practicar d'altres. Que seguríssim que vos surt.